Molt bé, doncs bona tarda, si us sembla comencem. Gràcies per ser aquí, també qui estigui fent teletreball i ens estigui seguint a través del canal Parlament. Bé, fem com cada setmana el faristol d'actualitat política, bàsicament per parlar de dues qüestions, després a disposició de les preguntes que vulgueu fer, les intentaré respondre el millor possible. En tot cas, una respecte a les noves restriccions anunciades pel govern i l'altra també sobre un element al que volem posar també especial atenció, també sent el darrer faristol de l'any, que és una qüestió que per nosaltres és central i fonamental, que és tot l'àmbit vinculat al dret a l'habitatge i fets com els que vam veure ahir en el desnonament al carrer Roger de Flor de Barcelona. Bé, respecte a les noves restriccions que va anunciar ahir el govern i que al llarg d'avui ha anat concretant, destacar un element que per nosaltres malauradament és central, que és que únicament van enfocades a reduir la interacció social i que de nou i una altra vegada carreguen sobre la població les conseqüències de la pandèmia. Sembla que dos anys després de que hagi començat aquesta pandèmia, poc ha après aquest govern. Des de la CUP un nou cicle per guanyar, tenim clar que el que cal ara mateix i el que és fonamental, sent conscients que és una situació de gravíssim augment de la pandèmia i que, per tant, pot ser imprescindible que s'apliquin determinades restriccions, però que el que cal de debò és una resposta de verdader rescat social. Veiem unes mesures que s'anuncien avui que tornen a pivotar sobre la responsabilitat individual, en comptes del que hauria de ser, que és sobre una responsabilitat col·lectiva. I veiem també que brilla per la seva absència que s'hagi anunciat algun paquet de mesures econòmiques orientades a reduir la pressió, que de nou està recaient sobre les persones, deixant-les soles. Estem parlant de garantir una baixa remunerada. Estem parlant d'una regulació dels preus d'antígens i de les mascaretes, perdó, dels tests d'antígens i de les mascaretes. I a més, garantir que n'hi hagin. Estem parlant de cribatges massius. Estem parlant d'accés a les PCRs. Estem parlant d'exempcions de lloguers i serveis bàsics. Estem parlant de que no hi hagi cap més desnonament ni cap tall de subministrament. I estem parlant d'una qüestió tan evident com de millorar el transport públic i de moments de contagis massius evitar les aglomeracions també al transport públic. Per altra banda, primer de tot, volem agrair i reiterar els agraïments a tot el personal sanitari per l'esforç constant que porta fent, ja no durant aquests dos anys, sinó durant la darrera dècada, en un context de retallades, de manca de recursos i de manca de garanties en la seva feina. Sabem que amb això no n'hi ha prou i no és suficient i que s'ha d'acabar amb els agraïments i començar a posar-hi solucions estructurals. Unes solucions estructurals que el govern n'hi ha posat, n'hi ha volgut posar durant aquests dos anys que ha tingut de marge per poder redreçar aquesta situació, més enllà d'anar posant pedaços a un virus, a una pandèmia que difícilment és controlable, però alhora sense canviar aquestes condicions estructurals de la sanitat que podien permetre altres formes d'abordar-ho. Quan parlem d'aquests canvis estructurals, estem parlant de reforçar i apostar clarament per la sanitat pública i per l'atenció primària. I estem parlant de mesures tant de mínims com dotar dels recursos necessaris l'atenció primària als hospitals, com més personal sanitari, com garantir diagnòstics i fer PCRs a tots els contactes estrets, com garantir unes condicions de rastreig i un personal suficient per fer uns rastrejos que no s'han fet correctament en els darrers mesos, com posar els recursos de la sanitat privada al servei de la sanitat pública, com desenvolupar ja d'una vegada una farmacèutica pública, com continuar posant èmfasi a la vacunació. I alhora, totes aquestes mesures de l'àmbit sanitari no poden anar separades d'una sèrie de mesures en l'àmbit social.
No pot ser que les mesures que es plantegen en l'àmbit de restriccions o en l'àmbit sanitari vagin absolutament desconnectades de les condicions reals de la majoria de la població catalana. Nosaltres no qüestionem la necessitat de confinar els contactes estrets de positius o la canalla en cas que sigui necessari, però constatem que moltes de les feines que tenen els catalans i catalanes no permeten fer teletreball i que perquè aquest confinament pugui ser viable, com ja vam aprendre en anteriors onades, és necessari garantir una baixa remunerada per totes aquelles persones que necessitin confinar-se i que tinguin persones a càrrec o que calgui que s'hagin de fer càrrec de persones que hagin d'estar confinades. Com dèiem abans, de nou, amb totes aquestes restriccions, no es preveuen mesures econòmiques que serveixin per descarregar el cost d'aquesta crisi sanitària, però també econòmica i social, de les esquenes de qui sempre i qui més la pateixen. Vam aprendre en anteriors onades de l'especulació econòmica i del lucre que es volia fer a costa de les mascaretes, dels tests d'antígens, de les solucions hidroalcohòliques, i aquí no s'ha posat cap mesura. Seguim sense tenir uns preus regulats i sense poder garantir un accés universal a tots aquests productes. Alhora, veiem que es decreta el tancament dels locals d'oci nocturn sense tenir en compte els costos que això pot suposar pels treballadors i treballadores. És urgent que mentre no puguem exercir amb normalitat l'activitat econòmica, sigui quin sigui el sector, hi pugui haver unes ajudes que permetin que de nou aquests tancaments no recaiguin sobre els treballadors i treballadores. Estem parlant també de l'exempció de pagar lloguers i els serveis bàsics i estem parlant de garantir, en definitiva, que cap treballador o treballadora, fruit d'aquestes restriccions, patirà a les seves esquenes qüestions com dificultats d'arribar a final de mes, a través de talls de llum, a través de no poder pagar lloguers i a través de tornar aquesta roda, finalment, de possibles desnonaments o de possibles pèrdues de la llar. Un altre element que ja comentàvem abans i que també ens sembla fonamental. Cal, de forma urgent, un pla immediat en el transport públic. No pot ser que estiguem parlant d'una variant contagiosa, que es contagia amb molta facilitat i que alhora seguim veient el transport públic saturat en hores puntes. Cal més freqüència, cal millores en el transport ferroviari i calen més serveis d'autobusos. Una altra qüestió que ens sembla fonamental. En l'àmbit del personal sanitari, hi ha un 60% del personal sanitari al Principat que no té un contracte fix i el preu hora del torn de nit ronda els 3 i pocs euros. Veiem que mentre l'Estat i Generalitat han pactat incrementar en 3.700 agents la plantilla dels Mossos d'Esquadra, no hi ha hagut avenços generalitzats i estructurals en l'àmbit sanitari. I això, malauradament, sembla que ens dona una pista molt clara de quina és l'estratègia adoptada pel govern per fer front a la pandèmia. Ho destacaré de nou perquè ens sembla fonamental. Ens trobem davant d'un sistema sanitari absolutament exhaust. Arribem a la sisena onada i el sistema sanitari torna a col·lapsar, si és que no estava col·lapsat ja en el moment actual. I això per nosaltres era previsible i es podia haver evitat. I si no ha passat és perquè hem vist com la prioritat del govern no ha estat ni l'atenció primària ni la sanitat pública. Tenim uns equips d'atenció primària insuficients i uns hospitals sota mínims i exhausts. Tenim una pressió hospitalària que torna a acostar-se perillosament als seus límits i el resultat torna a ser la manca i el retard en els diagnòstics. Tenim una pressió molt gran cap als i les professionals que, a més de les condicions en les que treballen, donen la cara davant el malestar social. Veiem també cues als CAPs per fer proves i un 061 sovint saturat i que fins fa poc es trobava en vaga. El que ens preguntem és quantes onades caldran perquè el govern aposti
de forma clara i de forma coherent amb una sanitat pública. És urgent dotar l'atenció primària dels recursos i el personal necessari. Cal que l'atenció primària sigui d'una vegada la porta d'entrada a la sanitat. I per fer-ho, no hi ha fórmules màgiques, sinó qüestions claríssimes que cal abordar. Calen més metgesses i metges, més infermeres i infermers de família. Calen més rastrejadors i rastrejadores, més pediatres i més especialistes. I sobretot, cal posar la sanitat privada al servei de la sanitat pública i acabar d'una vegada amb la concertació público-privada. Els recursos sanitaris han d'estar al servei de totes i tots. Sempre, però encara més en un moment d'emergència com l'actual. Algunes qüestions més concretes que també volíem abordar. Respecte al passaport Covid, nosaltres ja vam mostrar els nostres dubtes respecte a aquesta mesura, perquè suposava una bretxa i una discriminació per a les persones que podrien trobar-se en una situació irregular i per a les persones que podrien tenir dificultats per accedir digitalment o per accedir a recursos digitals. Veiem que un mes després de l'entrada en vigor del passaport Covid no ha servit per allò que es va explicar que havia de servir i, per tant, seguim posant en qüestió aquesta mesura pels resultats que ha tingut. Donada aquesta situació i donada aquesta experiència, també se'ns fa molt difícil poder confiar en determinades mesures restrictives que s'anunciaven ahir i avui i que ens sembla molt perilloses pel que fa al respecte dels drets fonamentals i pel que fa al respecte dels drets col·lectius. Estem parlant del toc de queda. Bé, dit això, si us sembla, ara passo a la següent qüestió. Disculpeu si m'he allargat excessivament. Malauradament, hem d'acabar també amb, diguéssim, aquest any lamentant que el govern tampoc ha posat fil a l'agulla en unes polítiques per garantir el dret a l'habitatge digne. Un dret que suposava i que formava part d'una prioritat d'aquest govern i que alhora també es trobava recollit en aquest acord d'investidura que vam subscriure pel que fa a dues qüestions. Per una part, a les inversions estructurals, legislatives, necessàries per poder garantir aquest dret. I per l'altra, a aturar els desnonaments de famílies vulnerables. Ahir vèiem com de nou una família al carrer Roger de Flor, concretament un fill a l'atur i la seva mare de 72 anys, després de 20 anys d'estar a lloguer, eren desnonats per ordre públic dels Mossos d'Esquadra i, per tant, se'ls deixava sense casa a pocs dies de les festes de Nadal. Els propietaris o la propietat d'aquest habitatge era un gran tenidor, un fons voltor, amb matriu a Suïssa i que ja ha fet fora 23 famílies de la mateixa finca en els darrers anys. El que veiem davant d'aquesta situació, sumada a unes dades de context que ens semblen duríssimes, ja l'any passat estem parlant de que a Catalunya només, al Principat, hi havia 15 desnonaments de mitjana al dia i que 5.700 famílies van perdre la casa, sumades alhora a les dades de gener a març de 2021, que vam saber l'altre dia, en què 2.437 famílies a Catalunya havien perdut la llar, la majoria d'elles per impagament de lloguer, veiem que no s'han posat damunt la taula les mesures necessàries per fer front a aquesta hemorràgia als desnonaments i tampoc s'ha apuntat a mesures estructurals per poder, a mig i llarg termini, poder-hi donar resposta. Creiem que el govern no està a l'alçada tampoc en l'àmbit de les polítiques d'habitatge i veiem que les respostes que està donant tant pel que fa a l'àmbit pressupostari com pel que fa a l'àmbit del desplegament legislatiu, com pel que fa a fer tot allò que sigui necessari per garantir el dret a l'habitatge dels catalans i catalanes, no estan sent en cap cas suficients. És més, teníem una llei que s'havia de desplegar i s'havia de posar en marxa durant aquesta tardor, que havia substituït aquest decret llei 17/2019, que ja va ser retallat,
i que coneixem popularment com aquesta llei antidesnonaments, que s'havia treballat en molts dels sectors del moviment per l'habitatge i que podia permetre donar una resposta a moltes situacions de desallotjaments en les quals ens estem trobant aquestes darreres setmanes. Aquesta llei segueix encallada en el debat parlamentari i, a més, segueix encallada amb una part del propi govern que es va comprometre a tirar endavant, havent-hi retirat de facto el suport i havent presentat una sèrie d'esmenes que han ralentit tot aquest procés i que alhora correm el risc que desvirtuïn aquesta llei. A partir d'aquí, resto a la vostra disposició per preguntes, qüestions i allò que considereu pertinent. Gràcies.